Mira, la majoria els fem en polièster i resina, que són materials de composites, materials moderns, i després amb cartró pedra doncs, també hi ha molta gent que ens els demana amb cartró pedra, que seria el tradicional antic. Són aquests dos materials que es fan servir molt. Nosaltres aquí al taller, amb la Montse, fem el projecte, el dibuix, o sigui, el que el client ens demana, fem el dibuix, fem un projecte. Llavors intervé la modista, que ven aquí, pren les mides i fa el vestuari sobre el disseny que nosaltres li hem fet. A part d'això, també hi entrevé el fuster, que ens fa els cavallets, en aquest cas, per exemple, el Closelles d'aquí Cardona, que ens fa els cavallets de fusta, el Palà, que ens fa les tapisseries dels cavallets, que són aquests coixins, aquestes peces d'aquí, que és per la comoditat de portals. En el cas de, per exemple, que es fessin cavallets d'alumini, que a vegades també ens ho demanen, i entrevé el ferrer que ens fa els cavallets d'alumini o les peces que van soldades. O sigui que podríem dir que és un procés que hi entrevé 5 persones. O sigui, d'aquí surt completament acabat. O sigui, des del començament fins al final. Llavors, quan venen les modistes, nosaltres els donem el disseny de la roba també la triem nosaltres, perquè ens agrada veure el tipus de textura, si és més prim, si és una roba que té caient, si porta una blusa, si ha de ser un blanc trencat o un color cru, ens agrada triar-ho, i quan tenim tot aquí ve la modista llavors pren mides i comença a elaborar el vestit. Últimament, fa uns 3 o 4 anys que no porto el compte, perquè, no sé, abans hi havia un senyor, un fotògraf, que sabia tota la feina, tot el procés que jo estic fent aquí al taller, i cada gegant que feia, abans que sortís del taller, els feia unes fotos. Estava tot molt comptabilitzat. Ara ja et dic, fa uns 4 o 5 anys que no porto el compte, i llavors sí, quan surt una peça nova, la penjo a Instagram. El més difícil és el Jean Le Boucheron, és un gegant que va anar a França, allà a Steenborde, és una ciutat allà vora Bèlgica, tocant a Bèlgica, i és un gegant que feia 5 metres, o sigui que si veieu aquest taller, d'aquí a dalt, tocava quasi dalt. Bueno, per mi tots són preferits, podria dir molts, perquè tots tenen un record especial. Els primers que vaig fer de Planès i Barbús, després els d'Artés, la Roca del Vallès, perquè representaven uns senyors mitjaval, els de Masquefa, perquè són els primers gegants que em van deixar, em van venir i em van dir fes una cosa que tu t'agradi. De Sant Andreu del Colomar, perquè són els primers gegants, que és un cap de colom integrat en un cos de persona. La Pedrera, perquè són uns gegants arquitectònics també adaptats en cos de persona, també són molt curiosos. Fins els últims que han fet, els de Viladecans, que són uns personatges que porten pírcings, tatuatges, són personatges d'ara, actuals. Tots tenen un punt característic que te'n recordes, que et fa il·lusió.